Us en recordeu d'en Perot? Mireu, avui aquest dematí he vingut a la biblioteca a fer aquestes coses que hem de fer ara els grans, a treballar porta tancada, a fer teletreball, i m'he trobat en Perot tan trist que m'ha fet molta pena. I he pensat, mira, saps què? Seguiré una mica els consells que sempre em dona, d'explicar contes, continuar explicant contes passi el que passi. I em sembla que ara és una bona ocasió per continuar explicant tots els contes que tots els nens i nenes veniu a escoltar cada divendres i que em sembla que tots plegats els trobem una mica a faltar. Jo per explicar-los i vosaltres per escoltar-los. Doncs si us sembla, avui he triat un de molt bonic. Un conte que parla d'un conill. Però també he pensat una cosa. Abans de començar a explicar el conte, si us sembla, obrirem l'espelma, com fem sempre, perquè això de l'espelma ja sé que us agrada molt. I amb el dia que fa així una mica gris i una mica trist, doncs em sembla que ens farà companyia a tots. Sí, obrirem l'espelma, que ens farà companyia. I a en Perot, a més, li encanta. Mireu, obrirem l'espelma i quan acabem l'hora del conte, què farem entre tots? La bufarem, sí senyors, la bufarem. Mireu, ja tenim aquí l'espelma, que ens farà companyia. No caldrà el pot que atrapa la xerrameca de la biblioteca perquè la biblioteca està buida. Però ja es tornarà a emplenar, no patiu. Doncs mireu, el pot el deixarem aquí. I en Perot, com sempre fem, abans de començar un conte li cantem la seva cançó. Us en recordeu de la cançó d'en Perot? Va, segur que sí. La podem cantar entre tots a casa. Va, vinga, animeu-se, va. Aixequem tots les mans a l'aire. Vinga, Perot, estàs llest? Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, ja tenim en Perot a punt i ara anem per feina. Explicarem el conte del conillet Llorenç. Mireu, ja veureu que segur que us agradarà molt. És la història d'un conill. Doncs mireu, vet aquí una vegada que en un bosc no gaire lluny d'aquí hi vivia un conillet amb la seva mama. El conillet es deia Llorenç. Doncs mireu, era un dia d'estiu que s'havia acabat l'escola i en Llorenç jugava tot sol a la cuina mentre la seva mare trastejava. Jugava amb un tractor, amb una poma, amb un cotxe, però s'avorria. Tot plegat trobava que eren jocs de criatura, de nen petit. El Llorenç s'anava fent gran. Mare, deixa'm anar a jugar fora! Sisplau, que ja estic cansat de tant estar dintre. Molt bé, va dir la mare. Al cap i a la fi, ara ja et vas fent gran. Juga fora, però sobretot, no vagis més enllà de la tanca. Sí, mare, no et preocupis, que així ho faré. A fora, el conillet Llorenç va sortir supercontent. Va collir un bri d'herba, va trobar una closca de cargol, va anar cap aquí, cap allà, fins a arribar a la tanca i una miqueta més lluny. Quan va tornar a entrar a casa, la mare li pregunta: «Tu has passat bé, conillet Llorenç?» «Sí, mare, m'ho he passat molt i molt bé. I he anat fins a la tanca i una miqueta més lluny». La mare va sospirar. «Ai, al cap i a la fi, ara ja ets gran. Però sobretot, demà quan surtis, no vagis més enllà del castanyer». «Sí, mare, no et preocupis, que així ho faré». L'endemà, el conillet Llorenç va sortir, va collir 3 pedres ben boniques, un pal tort, va perseguir una aranya fins a la tanca, va córrer tot sol fins al castanyer i una miqueta més lluny. El conillet Llorenç s'anava fent gran i s'atrevia a anar fent petites descobertes. Quan la mare conill va preguntar si s'ho havia passat bé fora, ell va dir que sí, que havia anat fins a la tanca i una mica més lluny, fins al castanyer, i que l'endemà aniria al riu. «Sigues prudent, conillet meu, el riu queda una mica lluny». «Sí, mare, sí». La mare li va fer un petó i el Llorenç li va contestar: «Saps què, mare? Ara ja soc gran, no pateixis». L'endemà al dematí el conillet Llorenç va sortir ben d'hora i se'n va anar de dret al riu. Sota els arbres era fosc i feia fresca. Des d'allà ja no es veia bé. Va començar a caminar. Llavors es va girar i se'n va donar compte que ja no veia casa seva. Havia començat un llarg viatge. El conillet Llorenç estava molt content. Va pensar que bé, he començat un viatge tot sol. Que bonic!
que bonic que és tot. Ara a casa segur que seria l'hora de rentar-me les dents. I es va sentir orgullós d'haver decidit anar-se'n de viatge. Molt orgullós. Però, quan es va fer de nit, es va sentir menys orgullós, perquè s'havia fet fosc, perquè tenia fred, perquè enyorava una mica la mare. Ai, la mare deu estar patint, va pensar. Potser no sóc pas tan gran com em pensava. Potser hauria de tornar a casa. El conillet Llorenç, enmig d'aquests dubtes, va quedar ben adormit sota la llum de la lluna. L'endemà es va despertar i feia un dia tan preciós i tan clar que hauria estat una llàstima girar cua i tornar cap a casa. Escriuria a la mare, sobretot, perquè no pateixi. I va continuar caminant. Va arribar al migdia. El sol escalfava les pedres, ben calentes, i les pedres escalfaven les potes del conillet Llorenç. Començava a estar cansat del viatge, però quan un és gran no pot canviar d'opinió cada 5 minuts, i així és que va decidir continuar. Per sort, després d'un revolt del camí, va arribar una bonica vall, tot era verd, tot era fresc. Va menjar uns quants glans a sota de l'arbre, es va rentar les dents amb un bastonet. S'estava ben fosc i una altra vegada va pensar, estic cansat, però també se li va acudir un pensament que diu, potser no s'està tan bé sol sortir de viatge. I enmig d'aquest pensament va quedar ben adormit. Quan es va despertar va tenir una idea. Prepararé una gran festa. Sí, i convidaré tots els meus amics. El conillet Llorenç va agafar un piló de fulles i va començar a escriure el seu missatge. Veniu tots a la meva festa demà a la vall. Va escriure ni més ni menys que 229 cartes en els seus amics conills, perquè en tenia 229. Fixeu-vos a quin piló d'amics que tenia el conillet Llorenç. Va escriure una carta especial per la seva mare. Li va dir, mare, estic fent un viatge i preparo una festa. Estàs convidada. Estaria molt content que vinguessis. I així ho va fer. El conillet Llorenç, amb l'ajuda del carter, va repartir les 229 cartes i l'endemà va començar una gran festa on van arribar tots els conills. La gran festa va durar 2 dies. Quasi bé no es van ni aixecar de les grans taules parades on no hi faltava de res. Coques, pastissos, tot regat amb una bona aigua de la font. I a més amb uns fanalets de colors que van ambientar tots els cants i totes les cridoris que van fer tota aquesta colla de conills. En Llorenç, però, se li va fer un nus a la gola quan va veure la seva mare. La seva mare se li va acostar i li va dir, estàs bé, conillet meu? Diu, sí, mare, estic molt bé. Li va fer un petó i una abraçada i la mare li va dir, adéu, adéu. I així és que el conillet Llorenç va tornar de seguida a la festa amb els seus amics. La festa es va acabar, llavors van haver de recollir tot. El conillet Llorenç va fer una petita foguera per acabar de cremar totes les deixalles. I resulta que allà a la llunania va veure una persona que s'acostava, que era una petita conilleta, que li deia, bona nit, conillet Llorenç, com estàs? El conillet Llorenç es va quedar una mica astorat. Qui era aquella conilleta que s'acostava a prop del seu racó? La conilleta s'hi va acostar i li va dir, puc seure a la teva pedra? I el conillet Llorenç li va contestar, oh, i tant que sí. La conilleta li va explicar que estava fent un viatge. El conillet Llorenç l'escoltava embadalit amb uns ulls ben oberts. Llavors, la conilleta li va explicar que si podia quedar-se a dormir aquella nit, aquí a la vora del foc. El conillet Llorenç li va dir, oh, i tant que sí. Tots dos van estar parlant molta i molta estona. T'agrada el teu viatge? Li va dir la conilleta. I el conillet Llorenç va respondre, sí, a mi també m'agrada el meu, però potser estaria bé que el viatge el poguéssim fer junts. Què et semblaria, conillet Llorenç? El conillet Llorenç va quedar ben avergonyit i li va contestar finalment, sí, em sembla que estaríem millor viatjant tots dos junts. Aquell vespre es van adormir, tots dos sota la llum de la lluna, recolzats en la pedra. Es van adormir i van tancar els ulls lentament pensant en les grans aventures que passarien en el viatge que començaria l'endemà. I al mig de la foscor els conills van quedar ben adormits. Vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquesta història dels conillets ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat.
aquesta història dels conillets ja s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat. I a veure, sobretot a casa, si us avorriu, mireu contes, llegiu, papes i mames, llegiu molt de contes als vostres fills. I esperem que entre tots passarem així una més bona estona. Vinga. Per cert, me'n descuidava, abans de marxar, què us sembla si bufem l'espelma tots plegats des de casa? Va, vinga, comptarem a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, però tu també. Adéu, cuideu-vos molt.